donem veu a la gent del territori. Això és l'entrevista amb Lídia Labèrnia i Àngel Minyana. I continuem al Despertador d'Ur Ràdio i avui amb una entrevista molt especial perquè aquest diumenge és el Dia Internacional de la Neteja de Mans i a l'Hospital Comarcal d'Amposta i a les Terres de l'Ebre se commemora i per parlar de tot plegat tenim a una convidada molt especial. Ella és infermera de l'Hospital Comarcal, també referent de neteja de mans i ella és Anna Escobar, una persona molt especial per a mi. Molt bon dia. Hola Àngel, què tal? Com estem? Molt bé, Anna. Este commemoració, no?, del Dia Internacional de la Neteja de Mans. Pareix que durant el Covid la gent va començar a utilitzar el gel hidroalcohòlico, no?, i a netejar-se les mans, però això és una cosa que ja ve de lluny. Home, sí, és veritat, Àngel, en el Covid se li va donar la importància que realment té en esta pràctica i se va veure evidenciar durant esta època, però això fa molts anys que va. Des de l'OMS se va fer una campanya ja impulsant esta línia estratègica. Que això ja ve de lluny. Sí, això ve de molt a lluny. I són directrius que venen de molt alt. El dia 5 de maig, com tu molt bé has dit, és el Dia Mundial de la Higiene de Mans. El Dia Mundial de la Higiene de Mans. Jo coneixo molta a gent que ja fa molts anys que al bolso porta el gel hidroalcohòlic. La meva pregunta és, portant el gel hidroalcohòlic i rentant-se les mans quan toques alguna cosa ja és suficient? A veure, n'hi ha uns moments i nosaltres com a població hem de fer-ho quan toca. No cal, jo sempre dic el mateix, no cal obsessionar-nos en rentar-nos les mans, però sí que és veritat que hi ha moments que ho hauríem de fer tots. Me fa molta cosa quan vaig a algun lavabo públic, sortir del lavabo i veure que algú surt detrás meu i que no se renta les mans. Te dona toc. No? Me dona molt de toc això, de dir, sí. No és possible. Perquè quina importància té la neteja de mans? Perquè vostè parla d'algo com si fos algo bueno i és molt important. Nosaltres com a éssers humans i que utilitzem les mans per a moltíssimes coses, som vectors de qualsevol microorganisme que pugui haver a les superfícies que nosaltres toquem. I per això és tan important que ens rentéssim les mans. Perquè, Anna, quina és la freqüència? Quina manera hem de netejar les mans? Perquè si a vegades cuinem, mos netegem les mans. Tu has dit una cosa molt important. Vas al lavabo i moltes vegades no te torques les mans. Per què és important fer això? Pues mira, els moments òptims que mos hauríem de rentar les mans serien, com tu molt bé has dit, a l'hora de ficar-nos a cuinar, a fer el menjar. És que a mi em dona molta puro veure algú que estigui cuinant i que abans jo no hagués vist que s'hagués rentat les mans. És que, claro. Perquè penso, l'ancià mestre, què ha passat per aquelles mans abans? L'ancià en si, que està en una tenda, en un supermercat, que tothom ha passat prop d'ell, ha pogut estornudar damunt d'ell, ha pogut tocar-lo moltes persones, no sabem d'on ve, però és que les mans nostres del propi persona que està cuinant tampoc no sabem el que han fet abans. I abans de qualsevol manipulació o d'ingerir o de menjar, ens hauríem de rentar les mans. Quina és la manera correcta? Bueno, la manera correcta de rentar-nos les mans, nosaltres que som persones de carrer, sí que en àmbit hospitalari nosaltres sí que ens rentem les mans d'una forma molt específica. Vale. Però sí que és veritat que per què ho fem això? Perquè l'aigua i sabó o els gels hidroalcohòlics estiguen a tota la superfície de la mà, perquè no n'hi ha només microorganismes a la palma de les mans i nosaltres estem molt acostumbrats a rentar-me les mans i això d'aquí dalt com si no estigués. I baix de les ungles, ja, allà hi ha sapos i culebres, que diu la meva companya Antònia. És important, i el temps, no? Allò que diuen el minutet d'estar o no? El minut en aigua i sabó. I els preparats de base alcohòlica, els gels hidroalcohòlics, en 20-30 segons és suficient. Mentre estem parlant tu i jo, hola Àngel, com estàs? Ens rentem les mans i això és no res. I Anna, jo que sóc molt de tocar i molt de donar la mà, ens hem de rentar les mans per això. A veure, ens hauríem de rentar les mans i ens hauríem de rentar les mans abans de tocar qualsevol altra cosa o qualsevol altra persona. Nosaltres, a les formacions que fem als companys i companyes del centre, tenim un vídeo que lo tenim dintre de la plataforma que ens presta divulgació al departament, i és un vídeo que és molt divertit, que és una persona atesa, un pacient, que de repente se torna de color verd.
I llavors... Vale. Tothom... Va deixant la sua... Va impregnant tot, no? No, no només ell, sinó les persones que el toquen. Claro. Els professionals que, que entren en contacte amb ell, el que tu molt bé dius, de donar-me les mans. Què es prepara des de l'hospital per a aquesta jornada? Perquè avui estem a divendres 3, sí. Cau en diumenge... Cau en diumenge i en diumenge, com tots sabeu, està obert l'hospital, però no la planta principal, sinó que urgències i hospitalització, però per això nosaltres ens centrarem en fer la campanya en son demà, el dia 6. Vale. Què estem preparant? Pues bueno, com tots els anys, fiquem al hall de l'hospital un estant on farem divulgació a totes les nostres persones ateses i familiars que vinguin a veure'ns a l'hospital. Farem un concurs de preguntes i respostes. Vale, a veure qui en sabe més. I qui encerte preguntes, pues, donarem algun obsequi. Pegatines identificatives. I després també tenim allí a l'estant, col·loquem una làmpara. Una làmpara que us ensenyem a la gent com se renten les mans i si el producte ha arribat a tot arreu. És una làmpara ultraviolada. Escolta, que això dona... Això que modar és, no? Dona molt d'impacte. Claro, perquè així veus, no? Quina zona està i quina no. Claro, quina zona està neta i quina no. Escolta, com prepareu també els professionals? Per a feu tallers, feu para... No? Perquè suposo que quan, per exemple, treballes, suposo que un hospital o treballes en persona, jo que sé, gent que fa assistència a persones, suposo que això, se fan formacions per a tot això? Durant tot l'any, l'equip d'higiene de mans fem formacions a tots els nostres professionals. Intentem que sigui almenys un parell de vegades l'any, però a cada servei, com tenim dintre del nostre equip, tenim a cada servei una persona referent i esta persona referent fa píndoles informatives normalment cada 3 mesos. Així sempre estem en constant... Sí, bueno, pues esteu contínuament com formant-vos, no? I preparant-vos per a... Més que res fent recordatori, que és molt important fer el recordatori de tot això. Perquè és d'aquelles coses que s'obliden, com rentar-se les dents, allò que t'oblides. De vegades sí, de vegades sí. I és molt important que dintre, sobretot dintre a qualsevol centre assistencial, perquè nosaltres estem en contacte amb persones que estan immunodeprimides, persones fràgils, i és allí, precisament als centres sanitaris, on hi ha els microorganismes més multiresistents. Anna, jo voldria saber el nom de la campanya, perquè cada any entenc que es canvia l'eslògan, no? de la campanya de neteja de mans. Sí, l'OMS cada any canvia l'eslògan, el lema, i enguany és la higiene de mans prevé les infeccions. La resta de societat, jo a vegades, Anna, pregunto, aquestes coses que són tan importants, per què no moles... Vull dir, al col·le, rentem les mans, però ningú... No? Mai ens han explicat s'han de rentar així, s'han de rentar així. No és algo que s'hauria de també als centres educatius potència? Pues mira, des de atenció primària i nosaltres som col·laboradors, tots els anys anem a fer tallers als nens petits de com rentar-se les mans. Vale. Ara cosa que nosaltres... Ja ho fan, així m'agrada. Pues cosa que nosaltres... És que, claro, quan nosaltres érem menuts, aquestes coses no les feien. No ens ensenyaven a fer xap, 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 xap. I així poc rato, perquè si no gastàvem aigua. Tu ja ho coneixes amb un fill, sí. I a mi me va fer molta gràcia quan era xocotet, i això ho van fer les companyes de la població on vivim, i que arriba a casa i se renta les mans en la mateixa tècnica que nosaltres fem a l'hospital. I te vas quedar i me vaig quedar sobtadíssima i vaig dir, pues quina bona feina fan des d'atenció primària als centres escolars. Pues mira, veus, ja ho sabem. Yolanda, que tenim aquí la companya Yolanda de tècnic, ja saps com rentar-te les mans? Sí? Així m'agrada. Ai, Yolanda, que t'hauré de fer examen. Perquè t'he de confessar, no sé qui si tu veus tot el que toquem. Bueno, aquesta taula té més ditades. Hem de passar la balleta en un producte específic. Ah, pues això després mos ho apuntarem, perquè crec que aquests deures aquí no sé si els apliquem, ho hauríem de fer, Anna, feu moltíssimes accions des de l'hospital, tu també, si em permets una mica, portes una vida molt... Què és el que fas, Anna, tu?
Jo estic molt loca, des de casa ja m'ho diuen, Anna, que... No pares. No paro, no paro. Perquè soc una ment inquieta, soc formadora. Estàs a la URB... Sí. Bueno, ho dic perquè des d'aquí a les Terres de l'Ebre també s'està fent un gran treball, no, pels sanitaris, que la formació des dels centres de salut, no? Pues sí, som companys i companyes que col·laborem en la universitat fent formació als nous professionals. Jo precisament en este tema en higiene de mans sóc formadora i bueno, pues estem impulsant el nou talent i que se quedi aquí al territori. Això és important, no? Oh, sí, que es queden els sanitaris a casa, no? Sí, és important, és important. Tu ets d'aquelles que creu que ha de llaure... ara me matarà, però li sí, pregunto. Sí, te mataré. Que ha de llaure un nou hospital universitari a les Terres de l'Ebre? Jo sí que crec que, més que un nou hospital, crec que hauríem d'anar tots en la mateixa línia estratègica i fer gran el territori. Fer gran el territori. Nosaltres a Amposta som un comarcal i ha d'existir la figura del comarcal perquè no pot tot... assumir un mateix, no? Correcte, un mateix centre, però jo crec que podem créixer i podem créixer, almenys és la meva opinió, i podem créixer i fent una bona feina perquè tenim molt bons professionals aquí al territori. Ara fa pocs dies va estar la nova directora de l'Hospital Comarcal. Com ha sigut la rebuda d'esta nova direcció per part del personal? Els canvis sempre han d'anar millor. I a veure, Maria José és una persona del territori, és una persona del poble que té una trajectòria professional magnífica i esperem gran coses de Maria José. Perfecte. Anna, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí als estudis d'EU Ràdio, un plaer. Sempre que... Escolta, pots vindre més vegades, això és casa teua. Bueno, tu quantes vegades m'invites? Tens tota la raó, t'he de convidar més. Jo m'he de ficar a l'agenda, Anna Escobar, anar invitant-la almenys una vegada cada 3 mesos. Home, potser no tant que la meva agenda té... Però un parell de vegades l'any me ho apunto. Prec la paraula. Anna, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu, bon dia. Vinga.